L'Associació de Víctimes d'Anna 29 d'octubre s'ha presentat per a exigir justícia per a les 227 persones mortes i els milers d'afectats per les inundacions. I tot quan el dolor està present. Es muy doloroso para mí informar y reconocer que perdí a mi marido de 63 años y a mi única hija de 24. Considero que fueron asesinados por la inaptitud, porque en Benetúser, de la población a la que pertenecemos nosotros, no fue una catástrofe, porque no llovía, fue una negligencia total. La gestió de la catàstrofe continua centrant les accions dels damnificats. Partim del convenciment que una altra gestió de la Dana podria haver evitat molts morts, segurament la majoria, i també molts danys materials. Les portaveus de l'associació han anunciat una nova querella contra Carlos Mazón, la vicepresidenta Susana Camarero i el conseller d'Educació, José Antonio Rovira. Demanem també responsabilitats al conseller Rovira, al conseller d'Educació, que deixa els nostres xiquets i xiquetes, el nostre professorat abandonat. No va avisar de res i les classes no se van suspendre quan la Universitat de València a les 7:30 del matí ja havia anunciat que no hi havia classes. I per això, com a associació Víctimes 29 d'octubre, anem a actuar judicialment, sumant el nostre recurs i la nostra querella a les que ja estan al jutjat número 3 de Catarroja, per a dilucidar judicialment les responsabilitats penals del president Mazón i dels consellers Rovira i Camarero. L'associació es concentrarà en les Corts el 20 de febrer per demanar als 99 diputats que voten sí a la dimissió de Mazón.